Moltes gràcies, Glòria, i a Dixit de la Generalitat per oferir-nos l'oportunitat d'impartir aquesta estona divulgativa. Iniciaré jo mateixa amb el bloc 1, que parla de la tasca social i els projectes d'Aspercamp. És important, pels que no ens conegueu, que Aspercamp naix l'any 2010 arrel del neguit d'una sèrie de pares i mares que tenien familiars amb diagnòstic síndrome d'Asperger, i la majoria d'ells venien d'haver donat tombs amb diagnòstics diferents de diversos professionals, no?, del país. Un cop van donar amb el diagnòstic Asperger, es van sentir desemparats, no?, i amb molt poca informació i suport rebut. Casualment, uns quants van coincidir en una trobada informativa sobre l'Asperger a Barcelona i van decidir unir-se per formar part, bueno, per formar l'entitat, no?, Aspercamp. Tots ells eren de diferents localitats del Camp de Tarragona, així que van decidir crear-la amb seu a Tarragona i en poc temps naix la necessitat també d'establir-nos a la ciutat de Reus i més recentment a Vendrell. D'aquesta manera s'ha aconseguit, doncs, un acompanyament més proper a totes aquelles persones que ho necessiten i actualment estem acompanyant més de 430 persones i les seves famílies. Els socis fundadors van tenir molt clar que els objectius pels quals s'havia de treballar havien de ser i segueixen sent donar a conèixer la síndrome d'Asperger i promoure la sensibilització social, sobretot perquè en aquell moment l'Asperger no formava part de l'espectre autista i se'l coneixia menys que ara i es diagnosticava encara menys, no? Es diagnosticava molt poc. Col·laborar també amb professionals de la salut i de l'educació, perquè, bueno, fa una dècada el desconeixement era molt gran i ara s'ha avançat en aquest sentit, però tot i això, entitats com la nostra imparteixen formacions a centres educatius i sanitaris per tal que el servei sigui més adequat. Un objectiu també molt important és facilitar la informació i assessorament a les famílies, així com afavorir la relació i el suport entre elles, perquè segueix sent molt habitual que tant l'adult com la família que rep un diagnòstic no tinguem suficient coneixement, no?, de les característiques de la condició i què és el que en comporta. Molt important també seguir promovent el millor tractament, educació i desenvolupament per aconseguir la seva integració social i laboral, que això ho treballem principalment amb els nostres projectes terapèutics, que explicaré a continuació. Treballar per la defensa de drets de les persones amb la condició d'inclusió davant de les institucions i organitzar xerrades i tallers formatius adreçats a tota la societat. Que, bueno, les persones que coneixen una mica l'entitat sabeu que és algo que fem, pues, molt habitualment. Passant de diapositiva, us explicaré que per dur a terme aquests objectius i donar forma al projecte, la nostra estructura s'ha ampliat i professionalitzat molt en els últims 5 anys, no? Als inicis érem una petita família i únicament comptàvem amb una junta directiva i un equip de 3 psicòlegs i voluntaris. I, bueno, actualment, que acompanyem a més de 400 persones i famílies, doncs ja ens hem convertit en un servei important amb un reconeixement d'entitat d'utilitat pública. I això ens ha posicionat també com la segona entitat més gran de Catalunya, no?, que treballa per aquest col·lectiu tan concret dins de l'espectre autista. Aspercamp, a més, actualment el formem 9 membres a el que és la junta directiva, dels quals 2 tenen autisme, 14 psicòlegs especialitzats i un equip de gestió format per 2 persones més. A més, per a seguir amb tota aquesta tasca social tan important, també formem part de la junta directiva de la Federació Espectre Autista Asperger de Catalunya, més coneguda com FASCAT, al Consell Municipal de Discapacitat a Tarragona i Reus, al de Salut de Vendrell, també a la taula local de prevenció i promoció de la infància, la taula coordinadora de salut mental, bueno, plans educatius del Vendrell, la taula d'educació per un sistema inclusiu. Sí, és important poder treballar en xarxa amb altres entitats per a poder-ho a terme. Passem de diapositiva i us explicaré els projectes terapèutics d'Aspercamp, no?, que s'han anat creant i evolucionant en funció de les necessitats que han anat apareixent, tant si ho han demanat els socis o famílies que formen la entitat, com els diferents professionals. Des dels inicis, no?, que es venen realitzant amb molta urgència, sobretot els tallers individuals, que són una intervenció psicològica de suport en el que s'hi treballa la sintomatologia i necessitats de la persona d'una manera global i des d'un punt de vista humanista,
vetllant sobretot pel benestar emocional de la persona amb la condició, no? També el seu desenvolupament en l'aprenentatge social, que és una de les coses que caracteritza més la condició i que després ens explicarà el Carles, la comunicació, la comprensió i la gestió de les emocions, l'autonomia també, no? I bueno, si realitza dins d'aquest taller també una coordinació amb la família o amb el centre educatiu, l'entorn laboral, el que se consideri més convenient en cada cas, no? Després també ens trobem amb el taller cognitiu social, que són tallers amb els quals es realitza una intervenció psicoeducativa en grups més o menys de 2 a 4 persones i que està molt orientat a fomentar el desenvolupament d'estratègies sociocomunicatives, que el que fa és ajudar-los a augmentar la comprensió de les situacions socials quotidianes que es van trobant i també per a una millor adaptació al seu entorn social. I es fa mitjançant dinàmiques de joc quan són més joves i bueno, ja es van variant en funció una mica dels interessos i de les estratègies que considerin en aquell moment doncs, els seus terapeutes de referència. Un altre projecte també, que, bueno, que ens hem vist amb molta urgència a potenciar-lo, són les orientacions diagnòstiques, no? Actualment tenim una gran demanda de persones adultes i adolescents que necessiten diagnòstic i que no el troben amb agilitat. I això és greu. Un psicòleg clínic necessita tenir una formació i experiència específica i no sempre és fàcil d'aconseguir ni a nivell públic ni a nivell privat. I la nostra entitat, com us comentava, s'ha vist obligada, sobretot després del confinament, a potenciar que part del nostre equip es faci càrrec d'aquesta necessitat, no? I tot i això, tot i potenciar-ho, actualment tenim una llista d'espera important també. Ara us explicaria també un projecte més lúdic, que seria d'esplai terapèutic i d'oci d'adults, sí? que es va realitzant durant el curs i també l'estiu. Són, en definitiva, espais de lleure que es realitzen en grups homogènics que busquen principalment desenvolupar habilitats socials mitjançant l'oci amb l'acompanyament dels nostres professionals especialitzats, no? en TEA. L'objectiu, sobretot, dels participants és que puguin anar a caus, a esplais convencionals, no? Formar part de les relacions socials sense estats d'ansietat en la seva quotidianitat, no? Que vagin a caus i a esplais convencionals i que puguin gaudir de les relacions socials sense angoixa, no? Per això, però, tot i que l'objectiu és que puguin participar en aquestes activitats ordinàries, ja que els hi va molt bé aquest espai previ amb nosaltres, no? Que els hi permet també ser qui són, sense emmascaraments, on poden compartir experiències, formar amistats també amb persones amb qui poden tenir moltes afinitats i a la vegada també els hi permet adquirir doncs, estratègies sociocomunicatives, treballar l'autonomia, per exemple, en el cas de les colònies, quan se'n van uns dies, no? Del seu entorn protegit. Solen ser doncs, projectes que sempre solen tenir molta participació i en les que també hi ha organismes com l'Ajuntament de Tarragona que solen donar un suport important o la Diputació als nostres casals i que fan de que les famílies també ho puguin gaudir a un preu molt més ajustat. Canviant ara de projecte, també tenim el que serien els grups de suport per a adults i famílies, que és també un projecte molt important, que pretén dotar a les persones adultes i a les famílies de persones amb diagnòstic d'un espai on expressen els seus pensaments i preocupacions, a més d'intercanviar estratègies i experiències. I el que pretén, sobretot, és ajudar-los a ser conscients també de la heterogeneïtat que té el trastorn i la variabilitat de les persones amb TEA que hi ha. Això ajuda molt, sobretot, a les persones adultes amb els grups de suport que tenim. Un altre projecte interessant també són els tallers psicoeducatius per a familiars. Són formacions online que fem cada trimestre de cada any sobre el TEA, no? Que tenen per objectiu proporcionar eines per a que les famílies puguem comprendre millor el diagnòstic rebut i potenciem les habilitats per gestionar les situacions del dia a dia i també que els ajudi a afavorir el desenvolupament de la persona, dels seus familiars en aquest cas, no? Se realitzen normalment 2 tallers, un més dirigit als fills que estan en l'etapa d'infantil i primària i un altre grup que es dirigeix més als familiars d'adolescents i joves. Per acabar també, un dels projectes importants és l'Orientatea,
que és un projecte de treball amb suport a l'empresa ordinària. És un projecte bastant ambiciós que s'ha pogut desenvolupar per primer cop l'any passat gràcies al suport del Port de Tarragona i de l'Ajuntament. Van tenir una trentena d'usuaris i aquest 2023 el repetim amb el nom Orientatea i que ha estat premiat per la Fundació Grupo Vinci. També ens ha permès poder-lo oferir d'una manera gratuïta als usuaris. Actualment està acompanyant a una quarantena de joves amb la condició. I, en definitiva, aquest projecte hi ha una intervenció gratuïta de treball amb suport durant la relació laboral i, mentre això no succeeixi, uns treballs previs personalitzats per a cada candidat que els orienta durant aquesta recerca de feina, no? Perquè ens trobem que més d'un 80% de persones en la condició pateixen la situació d'atur. Ja deixen de banda aquests projectes més terapèutics de l'entitat. També volem remarcar que una tasca molt important que fem des d'Aspetcamp és que, paral·lelament a aquests projectes, duem a terme diferents activitats que fomenten el coneixement de la nostra condició a nivell social, no? Per exemple, de fa uns mesos que hem llançat un podcast que s'anomena Una manera diferent de veure el món, que té diferents capítols, els podreu trobar a la nostra web, a la Spotify i a la plataforma iVoox. Tots parlen sobre diferents temes que preocupen molt al voltant de la condició, com pot ser l'alimentació, l'etapa educativa, com rebem el diagnòstic. I el que és molt interessant d'aquests podcasts també és que les persones que intervenen són adults en primera persona, famílies i un professional especialitzat, no?, de cada tema que es va tocant. A banda d'això, també intentem, sempre aprofitem posar-nos molt reivindicatius amb diversos actes de difusió i informatius cap al mes de febrer, que és el Dia Internacional de l'Asperger, o el dia 2 d'abril, no? El mes d'abril també sol ser un mes de molta activitat perquè el dia 2 és el dia de l'autisme, el dia internacional. I aquest any, per exemple, vam realitzar exposicions que reflexaven molt clarament les característiques i dificultats en les que es troben les persones autistes, no?, per adaptar-se al seu entorn proper i que per la seva manera de ser i d'estar els resulta tan costós. I això, d'una manera o altra, sempre intentem buscar la manera de fer arribar aquests missatges d'una manera fresca, actual i potent. També ens apropem a la població, per exemple, a dies com Sant Jordi, a Nadal, no?, amb la Fira d'Artesania o sempre que se'ns brinda l'oportunitat per visibilitzar-nos i reivindicar la igualtat i les nostres necessitats. Per a aquelles persones que esteu seguint la xerrada, que no sou d'aquí del territori, informar-vos també que podeu trobar entitats que fan una tasca molt semblant a la nostra, una tasca social i terapèutica arreu del país. Estan organitzades per companys nostres amb els que hem crescut plegats i que estem amb una lluita comú des de la Federació Espectre Autista Asperger de Catalunya i podreu trobar la referència potser del vostre lloc més proper a la web www.fascat.cat. Val? I fins aquí jo dono per tancada l'exposició del bloc 1 que presenta la tasca social d'Aspercamp. Dono la paraula al meu company Carles, que ens explicarà en primera persona com és la condició de l'espectre autista amb baix nivell de suport o moderat, més conegut socialment com la síndrome d'Asperger. Merci. Bona tarda, doncs res, soc en Carles i soc autor d'un blog que es diu socasperger.cat i treballo i col·laboro amb Aspercamp i avui t'explicaré una miqueta el que és el TEA, no? Perquè, bueno, vam creure oportú que no tothom que es connectés tenia per què saber exactament el que era o el que no era el TEA. Jo soc diagnosticat de TEA des de fa 5 anys i anem per feina. Ja, amb el poc rato que em portem ja hem parlat d'Asperger, TEA, d'autisme, no? Què és exactament, quina diferència hi ha? Fins fa molt poc, fins al 2013, es parlava d'autisme per una banda, el síndrome d'Asperger per una altra, síndrome de Savant també, autisme de funcionament i altres diagnòstics. I no hi havia, es pensava que eren coses diferents i no hi havia connexió. Al 2013, tots aquests diferents diagnòstics es van unir amb la publicació del DSM-5 dintre del que es coneix com trastorn de l'espectre autista. Per tant, un antic diagnòstic de síndrome d'Asperger, ara actualment seria un trastorn de l'espectre autista. I el mateix passa amb l'autisme clàssic, que ara entra també dintre del trastorn de l'espectre autisme. Per tant, quan fem servir la paraula Asperger, TEA, autisme, normalment ho fem com a sinònims, no? Hi ha persones que prefereixen unes,
hi ha persones que prefereixen les altres. O sigui que és important, no?, saber com s'identifica o com que cada persona vol ser identificat, si prefereix que se li digui autista, Asperger, condició, TEA, etc, etc. I això de l'espectre què vol dir? Què és això de l'espectre? No? Moltes persones es pensen que l'espectre és com una línia, no? Però a un costat hi ha les persones molt autistes, a l'altre costat hi ha les persones poc autistes i tocada el normal. No, l'espectre no és això. Quan parlem d'espectre vol dir que cada persona, no? Cada persona dintre del TEA, dintre del trastorn de l'espectre autista, té unes característiques dintre de les diferents característiques, habilitats que poden definir una persona. I les diferents afectacions, dificultats de cada una d'aquestes característiques forma l'espectre. Vale? De la mateixa forma que podem dir que hi ha l'espectre neurotípic, no? Les persones que no són TEA. Cada persona té les seves característiques, les seves idiosincràncies i que fan que siguin ella mateixa. Doncs dintre del TEA passa igual. També és molt important tenir en compte que les característiques de la persona no són constants, poden variar amb el temps. No? Que una persona TEA tingui un dia l'habilitat de fer una cosa no vol dir que pugui fer-ho sempre. Que durant un dia sigui verbal no vol dir que ho sigui sempre, etc etc etc. No hem de donar les capacitats per segures i per constants amb el temps. Una altra cosa molt important, no? Simplement per fer una petita... Quan tracteu amb persones autistes, saber com relacionar-vos amb ells, no? O com relacionar-vos amb altres, precisament. Que és, soc autista o tinc autisme? Soc Asperger o tinc Asperger, no? Aquí, bueno, ho passaré molt ràpid. Hi ha dues tendències. Una que solen ser per part dels familiars i terapeutes, que és la persona té, no és, vale? I... Per altra banda, hi ha les pròpies persones autistes, la comunitat autista, que normalment solem preferir el SOC. Sí, com sigui, acceptem que cada persona s'identifiqui com vulgui. No? Acceptem-ho. Si una persona prefereix dir que soc autista, no passa res, és lliure de fer-ho. O al revés, si una persona prefereix dir que tinc autisme, el mateix. I què és l'Asperger? Què és el TEA? Què és l'autisme? És un trastorn o condició del neurodesenvolupament que fa que el cervell de les persones autistes funcioni diferent que el cervell neurotípic, o sigui, que la majoria de la població. Resumint molt, el nostre cervell és i funciona de forma diferent que el de la resta de la població, val? Que el vostre, a no ser que algun de vosaltres sigui autista també. Aquesta forma de funcionar el cervell diferent fa que tinguem una sèrie de dificultats més o menys greus en certes àrees. Quines són aquestes dificultats? Quines són aquests trets principals o característiques principals del TEA? Normalment es parla de la triada autista, que són aquestes tres característiques. La primera és la manca d'habilitats socials innates, vol dir que quan naixem no tenim aquestes habilitats socials que tenen els neurotípics, la majoria de la població, però les podem aprendre. Els moviments repetitius, aleteixos o estereotípies, bueno, ja em veieu que no puc per aquest, vale? És una característica comuna. I, per acabar, els interessos restringits i la rigidesa mental. Aquest és el conegut com a triada autista. Però hi ha tres altres característiques molt importants que compartim tots, o per no dir la majoria, per no dir tots els autistes, que a mi m'agrada destacar. El primer, les disfuncions executives, vale? Que després en parlaré extensament perquè és molt important aquest tema. El segon, la inestabilitat i desregulació emocional. Vale? I el tercer, la hipersensibilitat sensorial. Vale? Aquest sí serien les principals característiques dels autistes. I quines dificultats tenim? Vale? Les dificultats són moltíssimes. Aquí hi ha un petit resum, vale? Separat en diferents àmbits, no? Amb l'àmbit social, comencem, no?, per la manca d'habilitats socials innates, el que ha dit, una falta de filtres i impulsivitat, no?, moltes vegades se'ns titlla, no?, de que som com barroers parlant, que no tenim les habilitats socials per saber quan hem de parlar i quan no, quan dir una cosa o quan no. Dificultats amb la comunicació no verbal, no?, moltes vegades algú fa cara de cansat, doncs no ho veiem, no veiem les males intencions de les persones.
dificultats en seguir les normes i o les convencions socials. Si no teniu habilitats socials, és molt difícil seguir les normes. Dificultats per interpretar metàfores i dobles sentits. Som molt literals, no? Això és un dels, de les principals característiques del, del nostre cervell. I dificultats en fer i mantenir les amistats parella-feina. D'acord? Costa molt mantenir aquestes sensibilitats socials, que mantenir aquestes coses importants, no?, per viure en societat. En l'àmbit funcional executiu, com ja he parlat ara, les disfuncions executives, tenim moltes dificultats amb les funcions executives. També ens falla molt l'habilitat motora, la motora motora o l'habilitat motora fina. Tenim una rigidesa mental molt gran, solem ser de blanc o negre, vale? No tenim per allà mitjos, costa molt fer-nos canviar d'opinió. Moviments repetitius, aletejos, estereotípies, com he dit abans. Solem tenir interessos restringits, no tenen per què ser sempre els mateixos, poden anar canviant amb el temps, però quan ens agafa fort per una cosa, ens agafa molt fort. Per exemple, ara un dels meus interessos especials són els jocs de taula i, bueno, i la meva nena, que acabo de ser pare fa poc, així que ara mateix aquests són els meus interessos especials. Necessitat de rutina, és molt important la rutina. La rutina ens ajuda a entendre que totes les coses al seu voltant estan bé i a disminuir les dificultats amb les funcions executives. Quan tot el dia fas el mateix, tots els dies fas el mateix, és molt més fàcil de portar. També la dificultat pel joc simbòlic, un altre cop, no? Tornarem amb les metàfores i dobles sentits. Altres dificultats que no sabia molt bé on englobar seria la inestabilitat i desregulació emocional, la hipersensibilitat sensorial, la possibilitat de nicolàlia, no? Repetir frases, repetir paraules, frases de pel·lícules, de llibres, que va repetint en moments que a vegades no són socialment adequats. El cansament, perquè totes les habilitats socials que no tenim innates ho acabem fent, acabem tenint estratègies compensatòries per fer el que feu els altres, les persones neurotípiques, de forma a diari sense ni pensar. Nosaltres ho fem de forma conscient i això acaba provocant un cansament molt gran, no? Problemes per dormir, insomni, dificultats amb el contacte físic i comorbiditats. El TEA mai ve sol, o pràcticament mai ve sol, sempre ve acompanyat d'altres comorbiditats, per exemple, l'excitímia, la proposagnòsia, la dislexia, el TDAH, etc. La llista de comorbiditats és molt alta, vale? Que hi ha una llista per començar, podríem fer-ne més, però aquesta és una bona llista. A destacar, per exemple, la depressió. Es diu que 3 de cada 4 persones TEA tenen o han tingut depressió, la meitat dels quals una depressió greu. L'ansietat és una altra comorbiditat molt, molt important. I també el TDAH. Val? Normalment, quan es diagnostica de TEA, sol estar acompanyat de TDAH. També les estadístiques diuen que em sembla que són un 75% dels TEA tenen TDAH, però normalment la gent ja es queda allà. No? Val? Ja soc TEA, potser no fa falta el diagnòstic del TDAH. I molts més. O sigui, aquí ja veieu que la llista és enorme. No? Si algú vol que em parli d'algun en concret, ho pot escriure al xat i en parlarem. I si no, doncs ja sabeu els nostres contactes i en algun moment en podem parlar. Per exemple, no? El trastorn de processament auditiu és un, moltes vegades, quan els nens són petits, es pensen que poden tenir problemes de sordera perquè cada cop que se'ls parla no escolten o no escolten bé o diuen què i se'ls ha de repetir la frase. No? Això es veu que el nostre cervell, tot el que processa l'audició funciona diferent i fa que la primera resposta és què has dit i mentre la persona repeteix el que acaba de dir, el teu cervell ho acaba de processar i ja pots continuar la conversació. Bé, veieu que és molt llarga la llista de comorbiditats. Què són les funcions executives? Bé, comencem amb la definició formal. Les funcions executives són un conjunt de processos cerebrals que tenen a veure amb la gestió d'un mateix i els recursos per assolir un objectiu. És un terme general per a les habilitats neurològiques que impliquen control mental i autorregulació. Resumint molt, les funcions executives ens permeten planificar, organitzar i completar tasques. I quan parlem de tasques, poden ser tasques des de molt complexes a tasques del dia a dia, des d'organitzar un viatge, un projecte de recerca, un treball final de carrera, un treball per l'escola o coses tan simples com preparar-se el dinar, dutxar-se, demanar una cita al metge
o qualsevol cosa que us pugui ocórrer durant el dia a dia. Quines són aquestes funcions executives? Per començar, la inhibició, el que parlava abans, que les persones autistes no tenen filtre, doncs aquí es comença a veure. Ens costa canviar o adaptar o de tasca o adaptar-nos a tasques noves, el control emocional, la iniciació de tasques, la memòria de treball, la planificació i l'organització, l'organització de materials i l'autocontrol. La majoria d'Aspergers, per no dir tots, tenim molts problemes, més o menys greus, amb les funcions executives. De fet, quan no es coneix el que són les disfuncions executives, moltes vegades es pot confondre amb altres etiquetes. Per exemple, aquesta persona és molt vago, és un borde, és irresponsable, és molt poc responsable, és poc seriós, és immadur, és una mala persona, gilipolles, etcètera, etcètera, etcètera. D'acord? Les dificultats són enormes. Són dificultats per concentrar-se, per escollir, per exemple, per anar a comprar, què compro, això o això? Doncs et pots trigar rato. Per iniciar tasques, per canviar de tasca, per recordar, dificultats per organitzar-se a un mateix les tasques o al voltant, dificultats per gestionar el temps, per demanar cites, per omplir, presentar formularis i un llarg, etc. Afecta a tots els nivells, com deia abans, des de tasques complexes a tasques bàsiques. I afecta a tots els entorns, el personal, laboral, amistats, etc., familiars, etc., etc. Seguim una miqueta i és l'Asperger una discapacitat? És un tema que sol ser complicat, no? Perquè la discapacitat és una paraula tabú, és una paraula que normalment, sobretot quan ets pare i et poden dir no? el teu fill és o té una discapacitat, és com, uf, no, el meu fill no té discapacitat. Però s'ha de diferenciar entre discapacitat i incapacitat. Incapacitat és quan no hi ha alguna capacitat i discapacitat és quan tenim dificultats amb algunes capacitats. La qüestió és, els autistes necessitem ajuda? La realitat és que sí. ¿Vale? De fet, el propi TEA, el diagnòstic de trastorn de l'espectre autista, ja ho diu. ¿Vale? Mateix DSM-5 diu, el TEA-1 necessita ajuda, el TEA-2 necessita ajuda considerable i el TEA-3, l'antic conegut com autisme autista clàssic, necessita molta ajuda. Per tant, necessitem molta ajuda i això ho ajuntem amb les comorbiditats, depressió, ansietat, el rebuig que sentim, la sensació de soledat, incomprensió, etcètera, etcètera, fa que sí, necessitem ajuda. Això, a més, quan no està tractat, pot aportar a des d'exclusió social, a idees suïcides, a tenir una vellesa totalment fora del sistema, etcètera, etcètera. Per tant, és molt important poder-ho diagnosticar i poder-ho veure. L'autisme es coneix com a discapacitat invisible, no? Que malgrat ser o aparentar ser molt funcionals, estem en un gran desavantatge respecte a la mitjana de la població, respecte a les altres persones amb les que convivim. No? Tenim dificultats amb la majoria d'habilitats necessàries per viure en societat. Així que actualment i amb la societat amb la que vivim, doncs una forma que tenim de rebre aquesta ajuda, ojalà n'hi haguessin altres, és la discapacitat. Així que sí, normalment l'autisme és una discapacitat i així s'hauria de reconèixer, com ja parlarem més endavant amb la Laura. Això sí, sobretot quan parlem d'autisme o d'Asperger, hi ha molts, molts mites. No? Un d'ells és que les persones autistes no tenen empatia. La realitat és que sí que tenim empatia, però ho sentim i ho expressem de forma diferent als neurotípics. I això, a vegades, pot fer veure que sembli que no tinguem empatia, però tenir-la en tenim. Que no mirem els ulls, no? Un altre mite. Sí, sí que mirem els ulls. De fet, neixem sense l'habilitat social de mirar els ulls, però ho podem aprendre a fer o podem aprendre a fer-ho fer. Jo, per exemple, no miro els ulls a les persones. Miro al front, amb el triangle aquest d'aquí, front, boca, nas, però no miro, malgrat que les altres persones es pensen que miro els ulls. També hi ha persones que mirar els ulls els és incòmode, no? No és el meu cas, que els és incòmode mirar els ulls, per tant, eviten la mirada, però bueno, són coses que s'ha de tenir en compte. És un trastorn infantil. Bueno, antigament es pensava això, sobretot, perquè és quan es feia difusió normalment es parlava de nens, no? Però els nens diagnosticats amb Asperger
creixen i es converteixen en aspergers adults, com per exemple jo mateix. Els aspergers són uns genis. La realitat és que el coeficient d'intel·ligència dintre de l'autisme segueix la distribució normal, la coneguda com a campana de Gauss, igual que els neurotípics. Hi ha uns quants, pocs, el 2%, igual que els neurotípics, hi ha el 2% dels aspergers autistes que són genis, però no és el normal. Què passa? Que a vegades, moltes vegades, les persones que fem, no? Que fem xerrades, que fem activisme, que fem difusió, podem ser uns genis, però dir, és broma, eh? Però no és el normal. Els autistes volen estar sols. La realitat és que la majoria ens haurà d'estar amb altres persones, però no tenim les eines socials per relacionar-nos. Així que pot aparentar que volem estar sols, però la realitat és que no. També hi ha el cas de moltes persones que han rebut molt maltractament al llarg de la seva vida, bullying, que ho han intentat i no han aconseguit, i arriba un moment que s'autoconvencen que volen i prefereixen estar sols, no? Però la realitat és que normalment no volem estar sols. Els aspergers som tecnològics, no? És un dels altres mites. No, no és cert. Els aspergers, no tots ens agrada la tecnologia. A mi sí, no? Jo segueixo tots els checks, tots els mites, però la realitat és que no. Hi ha autistes que són artistes, de lletres, de música, etc. etc. Com parlàvem abans, no? Hi ha una dificultat, com deia molt bé la Laura, no? amb el tema del diagnòstic, sobretot amb dintre de la seguretat social, i és quelcom que hem de seguir treballant. No? Hi ha molt poques persones expertes, sobretot amb autisme en adults, perquè, i això fa que, a més, el diagnòstic sigui molt difícil, perquè hem creat estratègies compensatòries al llarg de les nostres vides que compensen les dificultats que tenim. Per tant, on comencen, no? On comencen a acabar les dificultats és molt difícil de veure. A més, com que com deia abans, solen haver moltes comorbiditats per allà al mig, també és molt difícil, no? de trobar el diagnòstic quan els diagnòstics són molt similars. Per exemple, entre altres capacitats, TDAH i autisme comparteixen moltes coses i moltes vegades hi ha gent que es queda amb un diagnòstic o amb altre i no acaba de precisar, no? exactament el que passa. A més, la principal dificultat que hi ha és que no existeixen cap prova bioquímica. Ojalà que estigui un dia que et fes una anàlisi de sang i sortís un sí o un no, però no existeix. Així que, de moment, seguim depenent dels psicòlegs i psiquiatres, no? perquè ens facin una avaluació i ens diguin si som o no. I hem de seguir treballant perquè el diagnòstic és molt important. Amb dones s'agreuixa una miqueta més perquè, a diferència dels nois, tenen l'habilitat de copiar i d'imitar les altres persones. De fet, hi ha moltes noies que quan són petites tenen el seu interès especial és sociabilitzar i fan tot el que poden, totes les seves mans, per fer com les seves companyes. Per tant, passen totalment desapercebudes les seves dificultats en relacionar-se. També un altre problema que hi ha és que es pensava que antigament no hi havia noies autistes. Això fa que anem una mica tard i que moltes eines de diagnòstica estan pensades per nois, no? O inclús per nois petits, inclús quan ets adult ja, no? Jo tinc un cas d'una amiga que tenia ja, em sembla que 60 i algú d'anys, que quan li van fer el diagnòstic li van preguntar si li agradaven els dinosaures, no? Doncs potser no cal i hem de començar a actualitzar-nos tant pel diagnòstic amb adults com amb dones noies. I és molt important el diagnòstic, eh? Moltes vegades es minimitza, no? Sobretot quan ets adult, per què vols això, no? És una etiqueta més, no és necessari, no? La veritat és que el diagnòstic és molt important i és molt necessari per trobar o per demanar ajuda especialitzada, perquè si no li fiques un nom al que et passa, és molt difícil trobar ajuda. Per conèixer un mateix i que et coneguin, no? A mi el diagnòstic m'ha servit moltíssim per conèixer-me, per poder millorar i que les persones al meu voltant m'entenguessin realment el que estava vivint, el que m'estava passant. Saber que no estàs sol en aquest món, no? Com deia fa un rato, el blog de Soc Asperger rebo molts missatges de persones autistes que volen comunicar-se, que volen relacionar-se, que volen conèixer altra gent com ells mateixos.
un sentiment de pertenença. No? Quan no t'identifiques durant molts anys de la teva vida amb la raça humana, amb els homes, amb les dones, el teu mateix sexe, és molt complicat. No? Per tant, saber que per fi pertanys a algun lloc també ajuda molt. Poder deixar i anar moltes motxilles i etiquetes, no? Com feia fa un moment, abans del diagnòstic, tot allò que deia de vago, mala persona, borde, a mi m'ho han dit moltes vegades. No? O sigui que jo ja sé que tot això no ho soc, ho he pogut deixar enrere i sé que ara sóc autista. També et serveix per conèixer gent com tu, per fer comunitat. Podem fer trobades, hi ha grups de WhatsApp, etc. I una de les coses més importants, poder treballar les teves mancances i dificultats, doncs poder millorar una miqueta com a persona. I ja per acabar, doncs les dificultats del dia a dia, no? Que solem tenir dintre les persones autistes. Tenim problemes, dificultats dintre de l'àmbit social per relacionar-se, per entendre el llenguatge no verbal, les metàfores, les normes no escrites. No? Ja la societat es regeix per una sèrie de normes no escrites, tant les societats reals com les virtuals, que si no les sabem fer és molt difícil interactuar. Entendre la mentida, que la mentida doncs, és una habilitat social que s'ha de treballar, quan mentir, com mentir, per què mentir, a qui sí, a qui no. Hi ha molts autistes que pensen que la mentida és el pitjor que hi ha en aquest món i sempre diuen la veritat, amb tots els problemes que això comporta. No? Les injustícies són persones que normalment ens afecten molt les injustícies i que cada cop s'ha de treballar, no? De quines injustícies, quines batalles haig de lluitar i quines no. I un altre cop, com deia abans, afecta a tots els àmbits, família, amics, coneguts, parella, estudis, feina, etc. Dintre dels estudis, les disfuncions executives, tenim molts problemes per organitzar-se, per estudiar, per relacionar-se amb els companys, sol haver problemes d'absentisme o d'abandonament escolar i molt de bullying, d'assetjament escolar. Val? Som víctimes de l'assetjament, com també veurem més endavant. Dintre del laboral, és molt complicat aconseguir feina, és molt complicat passar les entrevistes de feina, perquè les entrevistes de feina solen ser socials. Val? Per tant, hem d'aprendre a fer entrevistes de feina per poder-les passar. Però això no queda aquí. Un cop has entrat a la feina, com mantenir una feina? Que no li diguis al teu jefe quatre veritats i que et faci fora al cap d'una setmana. No? Com mantenir la feina? Com relacionar-se amb els companys? I un altre cop, com evitar l'assetjament laboral, que així com quan som petits a l'escola i al bullying, a la feina també ens trobem en molts casos d'assetjament laboral. Dintre de les funcions executives ens costa molt el que són fer gestions, burocràcia, papers, omplir formularis, són grans dificultats que tenim, organitzar-nos el nostre dia a dia, portar l'economia. Dintre de lo personal, doncs, problemes amb ansietat i depressió, les comorbiditats que són molt comunes, l'autoconeixement, les rutines i el tema de rigidesa mental, no? Que moltes vegades estem molt rígids, pensem una cosa i ens hem de començar a aprendre a sortir. Amb tot això, he fet un petit resum del que és l'Asperger, l'autisme, i passo a la meva companya Laura la paraula, i ara entre els dos anirem parlant una miqueta doncs, les estratègies d'intervenció en diferents serveis socials. Molt bé, amb el Carles, moltes gràcies per l'explicació, ho has fet molt bé, company. Ara iniciarem el que és el bloc 3 i valorarem, bueno, hem fet una criba dels serveis socials bàsics i dels serveis socials més especialitzats amb els quals creiem que hi ha més probabilitat de trobar persones amb la condició, no? Llavors, a partir d'aquí hem pensat tota una sèrie d'estratègies i d'accions concretes que creiem que poden beneficiar. El primer podria ser, bueno, referent principalment al servei social bàsic d'atenció social, que persones en la condició solen fer-ne ús per poder accedir a recursos i prestacions socials i en el que és important poder facilitar una orientació adequada, no? Molt sovint ens passa molt a l'associació, no?, amb persones amb la condició adultes, molt angoixades abans d'iniciar tràmits burocràtics, que, bueno, que ja saben per experiència prèvia que han fet gestions semblants i que depenent de l'interlocutor o si ja preveuen que se'ls suposa que serà un tràmit complex o farragós, no acabaran d'aconseguir l'objectiu, no?, que tant necessiten. Per això, doncs, bueno, amb el Carles han pensat una sèrie de possibles pautes que puguin facilitar aquesta atenció.
És, quan entrem a dintre de les gestions estratègies, és molt important, és imprescindible, esbrinar quines són les necessitats reals de la persona amb preguntes concretes, sense dobles sentits ni conceptes genèrics. No? Com explicava fa un moment, és un espectre, malgrat les característiques principals són comunes, no? la triada autista que deia, més les tres afegides. Però és comú tot això, però com cada persona això ho viu, ho experimenta, degut a l'espectre, fa que haguem de conèixer cada persona les necessitats que té en concret. No? I a l'hora de fer preguntes, a l'hora de parlar amb altres persones, siguem directes, evitem anar amb dobles sentits, evitem conceptes genèrics, evitem que la persona ens, esperar que la persona ens ho digui el que li passa. No, no, preguntem directament què li passa. No? Hem d'explicar amb deteniment el tràmit del suport que el pot ajudar i, si cal, ajudar-lo a omplir-lo, perquè moltes vegades ens podem bloquejar i no ho farem o no serem capaços de, un cop omplert, d'enviar-ho. O sigui que hem d'explicar i ajudar durant tot el procés. Hem d'utilitzar un top suau i pausat, evitar que la persona es pugui sentir agredida, no? Perquè és molt fàcil que ens ho sentim quan, si el to de veu no és molt tranquil i pausat. I sobretot, evitar els tos de veus infantilistes / paternalistes. No? Som autistes, però som persones també. Ens podeu parlar amb normalitat i amb tranquil·litat com faríeu amb qualsevol altra persona. Oferir més temps de resposta i processament. No? Segurament a vegades farem una resposta que en aquell moment potser no podem respondre o que trigarem un rato més o, com deia, pel processament auditiu, us tornarem a preguntar perquè no ho hem entès. Assegurar-nos que s'ha entès tota la informació que se li ha facilitat i molt aconsellable fer-ho per escrit de forma esquemàtica i visual. Les persones autistes no tenim clar només amb una ordre verbal, no? o amb alguna cosa verbal. Necessitem també que això vagi acompanyat d'algú escrit. No dongueu l'ordre o no dongueu la instrucció de forma oral i ho deixem aquí, sinó ho fem oral i ho acompanyem després de una llista amb els passos a seguir de forma escrita, perquè ho puguem veure si ens pugui quedar. I molt important, fer seguiment continuat sempre que sigui possible, perquè potser se'ns oblidarà demanar l'hora a la següent visita o tindrem l'hora però ens oblidarem d'anar a la cita. Per tant, fer un seguiment de que el procés s'està fent i s'està fent bé. Laura, no sé si hem deixat alguna cosa. No, crec que no. Doncs tot teus. Si voleu, bueno, un altre servei interessant, passem al següent, seria el servei d'atenció domiciliària. Aquest servei sobretot se produeix en cas de discapacitat que sobretot limita l'autonomia, però que podríem dir que en el cas de les persones amb la condició autista, actualment només hi tenen accés pues, en l'etapa de la vellesa, no? I no pas per les interferències pròpies de la condició, tot i que en molts casos hi són, no? Invisibilitzades, com ens comentava el Carles. Ens trobaríem, doncs, amb que podríem gestionar els ajuts, no? que es faciliten en les tasques pròpies de la llar i en la cura personal. Hem vist a l'hora de valorar aquest servei d'atenció domiciliària, que també existeix, un cas de, bueno, un servei de telealarma, no? De teleassistència. Llavors, nosaltres sí que demanaríem, si pogués ser, a tots els professionals que recomanem que la persona amb diagnòstic sempre rebi un servei ampliat en lloc del bàsic, no? Perquè degut a les interferències del TEA, pensem que el servei més adequat seria l'ampliat, en el que si no hi ha un avís per part de la persona al matí o a la nit, doncs que pugui saltar una alarma, perquè les característiques pròpies del TEA sovint pot ser que es necessiti ajuda però que hi hagi un bloqueig o alguna cosa i de que no s'arribi a produir aquest avís d'ajut. No? Si vols, Carles, continua tu amb les necessitats de la llar i la cura personal. Doncs comencem amb les necessitats de la llar. Aquí és molt important anticipar per escrit, no?, les tasques a realitzar cada cop que hi hagi una intervenció. No es pot arribar a casa d'una persona autista i començar a ficar potes al damunt o fer segons quina actuació. No, no. La persona ha d'estar avisada i a poder ser per escrit de tot el que es farà. Important evitar tocar, moure, ordenar, llançar res sense el seu consentiment. No? Solem tenir un ordre molt clar, tenir les coses als nostres llocs i quan se'ns canvia se'ns estarota bastant
i podem arribar a tenir una crisi. Així que s'ha d'anar vigilant molt amb tot això. Pel que fa a la cura personal, és important valorar l'estat emocional del pacient i possibles problemes de salut mental no tinguts en compte, no? Com dèiem, ho explicàvem fa una estona, les comorbiditats són molt comunes i segurament, a part de l'autisme, del TEA, també hi haurà ansietat, depressió, baixa autoestima o qualsevol comorbiditat que pugui haver-hi i que s'ha d'estar al tanto per si hi és, poder-la detectar o poder-la ajudar i que evitar que hi hagi problemes majors. Un altre cop, amb la cura personal, anticipar les accions a realitzar, no? És molt important quan estàs fent quelcom, no? A la persona, imagina't que l'estàs netejant, cuidant, explicant tot moment què vas a fer i per què ho fas, no? Això farà que la persona estigui molt més tranquil·la. Evitar que a vegades vas al metge i et comencen a tocar i ni t'avisen que et van a tocar, no? Doncs, en plan, ara tocaré el braç, t'ho netejaré i t'ho faig per això. Tot això farà que la persona estigui molt més tranquil·la. De fet, són estratègies que ajudarien a tothom, eh? Tant els autistes com els neurotípics, perquè nosaltres ho necessitem sí o sí. Assegurar-nos, també és molt important assegurar-nos que la persona se sent còmoda a nivell sensorial, que no hi ha, doncs, que si llums, sorolls, coses que ens toquen a la pell, qualsevol cosa d'aquestes, que et puguin fer sentir incòmodes, no? durant la cura. I recordar que la sensibilitat del dolor d'una persona autista pot ser alterada per una hipo o hipersensibilitat i alteració de la propriocepció. Vol dir que hi ha persones que poden no sentir pràcticament dolor per res o que poden sentir molt dolor, més dolor del normal. I també ens costa saber, no?, el nostre cos si està o no està bé. Per tant, tot això s'ha de tenir en compte. També és molt important que les persones autistes normalment presentem una baixa expressivitat facial, ¿vale? Dèficit oromotor, o sigui, moltes vegades la nostra cara sempre està igual, no? No mostrem si estem contents, si estem cansats, si estem tristos, si estem així. Per tant, s'ha de tenir en compte que la persona estigui amb la cara típica no vol dir que estigui bé, potser està malament o al revés. Com s'ha de tenir en compte? Laura, alguna cosa a afegir? No, bueno, si vols ho podem ampliar al servei següent, perquè bueno, també és un servei, hem considerat interessant parlar sobre el servei residencial d'estada limitada, perquè bueno, hi ha persones amb diagnòstic que també s'hi poden trobar amb aquesta situació. No? En aquest cas ens estem referint al servei que supleix temporalment la llar familiar, no? I s'adrecen sobretot a persones amb una necessitat conjuntural, però d'allotjament, d'acord? No de desemparament familiar, sinó d'allotjament en cas d'urgències puntuals, no? En el que recomanem també unes pautes semblants a les anomenades ara mateix pel servei anterior. Però, bueno, tot i això n'hem afegit algunes, veritat, Carles? Si vols comentar-les. Doncs sí, bueno, és com diu la Laura, eh? Algunes us pot semblar que ens estem repetint. Ho hem fet volent, eh? Hem fet volent que cada servei tingui tot el llistat, no? Malgrat que algunes puguin ser repetitives. Per exemple, la primera, no? És molt important saber, no? Saber com és la persona per evitar, pues, una adaptació traumàtica al pla d'acollida, pues, hem de saber el perfil sensorial de la persona autista. Per exemple, tot el que sigui evitar sorolls forts, llums impotents o intermitents, els LEDs, el típic LED de la tele que es queda obert a les nits, les olors fortes, etcètera, etcètera. Tot el que són també sorolls persistents, tot això pot ser que estiguem molt incòmodos, que tinguem problemes per dormir. Per exemple, jo quan vaig a un hotel i em trobo la nevera dintre l'habitació que durant tota la nit fa el sorollet, la tele amb el LED, la persiana no tanca bé, jo no dormo. D'acord? Per tant, si vaig anar amb un servei de residència i em puc trobar amb totes aquestes coses, pot ser que estigui molt incòmode. I també és molt important respectar els hàbits, no?, de la persona que li aporten estabilitat. Planificar, no?, de forma anticipada i estructurada i amb un pla, no?, si fa falta, la visita a la nova llar, no?, per saber, doncs, que la persona es pugui preparar i es pugui anticipar per evitar que pugui tenir una crisi de com, a on va, per què hi va i com és el lloc on va, no? S'ha de facilitar pautes breus i concises i a poder ser escrites, no?, del que es farà o de com s'ha de comportar. Tornem un altre cop, el mateix que hem repetit diverses vegades. Eh? No serveixen les instruccions o les pautes orals. I han de ser i acompanyades de pautes escrites o amb pictogrames segons els casos. És molt important també respectar
els seus moments de descans i el tant de lleure o com perquè pugui estar amb el seu tema d'interès especial, no? Que està molt bé doncs, sociabilitzar i fer coses en grup, però a vegades també estarem el nostre temps per nosaltres, per poder estar amb les nostres coses que ens donen tranquil·litat i ens permeten descansar. Intentar que es comparteixi espai amb persones de temperament tranquil i, per acabar, podem presentar molts cops casos d'insomni i d'alimentació selectiva, no? Per tant, tot això ha de tenir en compte. És molt possible que ens llevem pels matins molt cansats, que ens costi sortir del llit. I amb el tema alimentació igual, no? Hi ha moltes persones autistes que eviten segons quins aliments, segons quins colors, textures, no agrada que els aliments es toquin, que es contaminin. Per tant, si volem que la persona estigui bé i que mengi, doncs se li ha potser se li ha d'oferir una alimentació especial per ell. I no esperem que la persona, això que es deia abans, no? Quan tingui gana ja menjarà. No, no passarà. Molts autistes no tenim gana i si no mengem no ens passa res. ¿Vale? Bueno, no ens passa res, vull dir que no ho demanarem menjar, no? Sí que ens passa, evidentment. Per tant, és quelcom molt a tenir en compte. Laura, cap al següent servei? Sí, el següent servei que em considera també interessant de comentar és el menjador social. Aquest servei que és puntual, no, se dona habitualment en menjadors físics, no, socials. Això passa molt sovint i és important que es pugui tenir en compte que les persones amb TEA hi hagi una preferència per a que es pugui oferir el que és els àpats en els seus entorns normalitzats, perquè sabem que hi ha una modalitat d'aquest servei que també ho permet, no? I automàticament, potser si veiem que ja hi ha una persona amb el diagnòstic, ja se li pugui oferir al seu entorn normalitzat, no? Per evitar doncs, bueno, situacions que li puguin incomodar, sobretot a nivell sensorial, i que puguin distorsionar al mínim els seus hàbits. En cas de que això no sigui possible, doncs, bueno, podria ser positiu poder aplicar doncs, algunes de les accions que ens pot comentar ara el Carles. Pues, un altre cop, eh? Igual que en algun dels altres casos, el primer i el més important és fer un anàlisi previ per valorar alguns aspectes. Per exemple, la possible selectivitat alimentària, que és molt comuna a les persones autistes, com explicava fa un moment, no? Pel tema sensorial, pel tacte, per l'olor, per la textura, pel color, per si els aliments estan junts o no, etcètera, etcètera. S'ha de tenir molt en compte si volem que la persona pugui menjar mitjanament a gust. Tot el que són les intoleràncies alimentàries, gluten, fructosa, lactosa, hi ha molta investigació que diuen que està relacionat, no? D'alguna forma, dintre l'autisme, per exemple, l'intolerància al gluten, té alguna relació que s'ha de seguir estudiant, a veure exactament com i per què, però alguna relació hi ha, no? Per tant, és molt probable que compartim alguna d'aquestes intoleràncies alimentàries. I un altre cop, com dèiem abans, hi ha un possible dèficit oromotor, problemes per la deglució, per la fer o que fem una masticació pobra, disfàgia, etc. Són coses que s'han de tenir en compte per tenir controlat i vigilar. També és molt important vigilar que l'espai compartit en moments de l'àpats no sigui un soroll mega amb molt soroll, no? Que molts de nosaltres som hipersensibles al soroll, tenim hiperacúsia i podem no estar còmodes amb nivells de sorolls molt elevats com sol ser típics als menjadors, bars, restaurants. També tenim moltes dificultats sociocomunicatives amb els companys del mateix servei, és quelcom que s'ha de vigilar per evitar rebuig, per evitar assetjament, que és sense aïlli, etcètera, etcètera. I és molt important, no?, mostrar serenitat i comprensió davant dels missatges que us puguem transmetre, no? Quan us diguem, és que no estic còmode, és que no puc menjar res de color verd, és que em passa quelcom. Aleshores, no menys tenir-ho i tenir-ho en compte i sobretot intentar comprendre'ns amb tranquil·litat. Laura? Sí, si et sembla, anem a comentar una altra acció social que també és interessant de tenir en compte, que és la intervenció socioeducativa no residencial per a infants i adolescents, no? Per les activitats que normalment se desenvolupen en aquests centres, normalment se'ls anomena centres oberts, són les pròpies d'esbarjo, amb una finalitat per treballar doncs, empatia, valors, esports, habilitats socials i sovint també un reforç en l'aprenentatge escolar, no? Totes aquestes intervencions se solen produir quan infants o menors es passen moltes hores per diferents circumstàncies familiars sense supervisió ni d'un familiar, doncs,
I seria molt bo, no?, tenir en compte que quan estan en aquests centres oberts durant unes hores, s'haurien de dur a terme doncs, accions amb una visió més adaptada, tenint en compte sempre que al grup hi hagi algun usuari amb diagnòstic TEA, no? I amb això ens podries guiar, Carles, de quines pautes podrien facilitar aquests professionals que estan en aquests centres no residencials per a infants i adolescents. Torna a ser molt important, no?, l'entrevista inicial amb el menor i o amb la família, perquè ens facilitin les característiques individuals de la persona, de l'infant jove autista, no? Qui l'ajuda a regular-se, si hi ha hipersensibilitats, com es comunica, etc etc. També és molt important evitar l'ús de temporalitats abstractes. Per exemple, un més tard, després, un altre dia. Això ens pot crear molta ansietat, no? Quan és un altre dia? Quan arribarà? Un altre dia pot ser demà o pot ser d'aquí 2 mesos, no? Això ens crea molta, molta ansietat. Per tant, evitar aquestes coses. Respectar-li els seus rituals o estereotípies, evidentment, sempre que no el perjudiquin a ell mateix o a tercers, no? Si la meva estereotípia és fer servir un spinner i a mi no em produeix cap dolor i cap mal, doncs deixar que faci servir l'espinner tranquil·lament la persona, no? Evidentment, si faig quelcom que a mi em pot provocar dolor o altres persones, sí, s'ha d'intentar evitar, s'ha d'intentar, més que parar, redirigir cap a una altra estereotípia, no? Perquè si fem l'estereotípia sol ser per alguna cosa, per tranquil·litzar-nos, per saber que estem bé. Per tant, no es tracta de parar-ho, sinó de cap a on ho podem dirigir, què podem fer en comptes de la cosa que ens fa mal. Anticipar les activitats a realitzar a l'inici de cada sessió, molt important, per no dir de tota la setmana, no? I sobretot quan hi ha grans canvis. Per exemple, si la setmana que ve anem d'excursió, dir-ho amb temps. I ficar-ho al calendari, ficar-ho a la pissarra, ficar-ho amb un plafó de forma visual, no? Recordeu que la setmana que ve, el dimecres, anirem d'excursió. Serà un gran, segurament, un gran trauma per la persona autista. I sí, li anem anticipant a poc, li anem explicant què passarà, com passarà, podem fer que sigui gens traumàtic. ¿Vale? Per tant, com s'ha de tenir en compte. Sempre presentar-li les persones desconegudes que puguin interactuar amb ell, que no se les trobi de cop, no? Dir, doncs mira, a partir d'ara hi haurà aquest monitor, a partir d'ara hi haurà aquest terapeuta, no? Presentar-li com anirà, com serà, o quan hi ha canvis de terapeutes, no? Presentar-li de forma anticipada i que es pugui acostumar a ella. I si pot ser, evidentment, que no sempre és possible, respectar que es tingui el mateix referent, no? Que evitar molts canvis de referents. Ja per acabar, intentar realitzar sessions pausades i relaxades d'estímuls. Evitar, un altre cop, sorons, llums intermitents, llums molt fortes, etc etc. Si anem a l'exterior, doncs permetre que porti ulleres de sol si fa falta, no? Totes les coses que es puguin adaptar, no?, pel tema sensorial. Laura, no sé si hem deixat quelcom. No, de fet, ara seguim amb serveis socials especialitzats també en la infància i l'adolescència i la joventut. I en aquest apartat ens hem volgut centrar sobretot en serveis com el CRAE, SEAIA, no?, que hi ha altres semblants que molt sovint també contacten amb la nostra entitat. I sobretot això es dona amb aquests serveis on hi ha un desemparament, no?, o un risc d'aquests, on les persones amb TEA són menors o molt joves i en el que és especialment important el seu desenvolupament, el seu benestar, la seva integració social i comunitària. I amb el Carles pensem que podrien haver algunes d'aquestes accions, algunes repetides pel cas anterior, però aquí ja estem parlant d'uns serveis, diguem, més intensos i que estan durant més temps, no?, amb aquests joves o menors que estan en una situació més de desemparament més important. Doncs en aquests casos es solen presentar, a part del TEA, no?, dificultats comunicatives greus, no? Malgrat ser verbals, malgrat la persona pugui ser verbals, ens podem trobar amb bloquejos emocionals importants. Per tant, és com que hem de tenir en compte. S'ha d'anticipar un altre cop, ja sabem que ens repetim, però ho hem fet volent. S'ha d'anticipar a diari les accions a realitzar de forma escrita, esquemàtica, amb to suau i concret. I si en comptes de diari és setmanalment, encara millor. I quan hi ha grans canvis, explicar-ho i anticipar-ho ben fet. Evitar canvis de professionals de referència, potenciar suport abans de fer una activitat nova, no? Explicar, doncs a partir d'ara farem això, doncs explicar-li què es farà, com es farà i, molt important, per què es farà.
Sense un per què, moltes vegades ens bloquejarem. Si sabem el per què ens ho fan o per què hi ha aquest canvi, ho entendrem molt millor. També és molt important només tenir les seves preocupacions seguits. No? Moltes vegades expliquem alguna cosa, bueno, això ens passa a tots, bueno, això no és important, no, no. Tot el que ens passa per nosaltres és molt important. Per tant, com a mínim, escoltar-nos i no menys tenir-ho. Davant d'una crisi, és molt important no intervenir fins que aquesta ha passat i reconduir-ho lentament amb el seu tema d'interès especial. Després, demanarem ajut al seu terapeuta per treballar el que li ha provocat la crisi i com podem prevenir o evitar que es tornin a repetir. Mentre ja la crisi, el poc que es pot fer és acompanyar. No? Pues, ja la crisi és cap problema, ens podem sentar al costat seu i acompanyar la persona perquè sàpiga que, com a mínim, estem allà. No? Vigilar totes les situacions de joc amb molt soroll i poc estructurades. Què més? Hem de valorar les escolaritzacions al centre d'acollida en cas de bloqueig, ja que és molt fàcil, no?, que puguem ser víctimes de desetjament, de bullying i, a més d'això, de patir un silenci. I ja per acabar, hem de vigilar si es manifesten pensaments depressius o suïcides. No resta importància a les seves preocupacions i mostrar-nos empàtics. Hi ha estudis que diuen que l'índex de suïcidi dintre de l'autisme és més elevat que el dels neurotípics. Per tant, és quelcom que s'ha de vigilar i s'ha d'estar a l'aguait. Laura, tot teus? Sí, ara sí, seguim, però amb un apartat dins de drets socials que també és molt important dins del nostre col·lectiu, és algo del que se'n parla sovint, no? Que són les valoracions de discapacitat i de dependència. Perquè normalment quan una persona arriba al diagnòstic és perquè algun patiment ha generat la necessitat, no?, de trobar aquesta resposta. I molt sovint serà necessari buscar un reconeixement acreditat, una condició legal reconeguda que ens ajudi a obtenir com a mínim un 33%. No? I pel que fa a la dependència, doncs també hi ha persones amb un TEA de graus 1 o 2 que necessiten ajudes importants, doncs, per la realització de les activitats bàsiques de la vida diària. Perquè tot i tenir capacitat en l'aprenentatge a realitzar-les, necessiten un familiar o algú que vetlli perquè realment hi hagi una bona alimentació, una bona higiene, un bon descans, no? I bueno, sovint passa que l'estar totes aquestes dificultats que comentava el Carles invisibilitzades en el moment de l'entrevista, de la valoració també de la discapacitat com del grau de dependència, no s'obtingui un resultat ajustat a les necessitats reals. I és per això que considerem que si tenim en compte aquestes accions que hem formulat amb el Carles, les persones TEA i les famílies creiem que es podria aconseguir, pues, una valoració més adient, no?, més ajustada. Si la vols comentar, Carles? Bueno, seguim amb una miqueta la tònica, no?, de com és el servei autista. No? És molt important que quan es feu preguntes, les respostes segurament seran molt literals i que poden variar de com es faci la pregunta. No? Per exemple, si a una persona autista li preguntes «tens amics?», et dirà que sí. «A la feina estàs bé?», sí. No? No entrarà a explicar-te realment les dificultats que pot tenir perquè potser les amistats són totalment disfuncionals. Potser la feina també és totalment disfuncional com es relaciona amb els companys de feina. No? Per tant, no quedar-nos amb la punta de l'iceberg, no quedar-nos amb el que es veu, sinó profunditzar amb les preguntes per veure realment les dificultats que hi ha. També és molt important quan es tracta de menors d'edat o persones amb dependents, no?, que les famílies necessiten exposar a l'equip valorador com viuen la situació i quines dificultats reals detecten i existeixen sense la presència de la persona, del familiar que s'està valorant, no? Perquè moltes vegades no explicaràs el mateix si estàs sol que si estàs amb el nen nen al costat. Existeix la capacitat d'aprenentatge per a l'autonomia i a la llar, no?, la higiene, etcètera, etcètera. De manera regular, sempre hi hagi una persona que ve allí per ells. Per tant, podem ser funcionals, però necessitem ajuda. No? Necessitem ajuda de persones, no?, que ens ajudin amb les funcions executives, pels moments de shutdown, per burnout, per poder tenir certa funcionalitat tant amb les tasques diàries com les no diàries.
Hi ha moltes persones adultes que han creat estratègies compensatòries sense adonar-se'n i fa que sovint la valoració no es pugui valorar de les dificultats reals. No? Quan tens TEA i portes no sé quants anys amb una màscara, no? El que es coneix com el masking autista, fent-te passar per una altra persona, sigui conscient o inconscientment, amagant les teves dificultats, a vegades ni tu mateix ets capaç de reconèixer quines dificultats tens. No? Expressar-ho amb una valoració de discapacitat que potser pot durar una hora, tampoc és fàcil. Així que s'ha de vigilar molt, no? amb les estratègies compensatòries dels TEA, els mal anomenats funcionals, és una paraula que a mi no m'agrada, perquè sembla que siguem funcionals, però per dintre som totalment disfuncionals, o per des de fora es veu funcionals, però quan estem a casa, al nostre entorn, som totalment disfuncionals. Per tant, s'ha de vigilar amb aquesta funcionalitat, amb les estratègies compensatòries, i malgrat que hi hagin aquestes estratègies compensatòries, les dificultats hi seguiran sent. No? Per exemple, una persona que va amb cadira de rodes, que té unes dificultats brutals, però que acaba superant-les, acaba tenint unes estratègies compensatòries, anant amb cadira de rodes, movent-se, ningú se li passarà pel cap dir que les dificultats no hi són. No? Una persona cega igual, i una persona cega que és altament funcional, que es mou pràcticament sol per tot arreu. No? Però tothom entén que les dificultats, malgrat que ells les superi, hi són. Amb els TEA ens passa igual. Malgrat que superem les nostres dificultats amb estratègies compensatòries, les dificultats amb les habilitats socials, amb les funcions executives, hi segueixen sent. Per tant, la discapacitat hi segueix sent. No? És quelcom a tenir-hi molt en compte. I sense un reconeixement, potenciem el desemparament i risc d'exclusió social. Estic convençut que la majoria de persones velles que acaben sortint als telenotícies, no? Amb grans problemes amb els habitatges, amb tot això, molts són autistes no diagnosticats que han acabat amb una vellesa totalment disfuncional i exclosos de la societat. No? De fet, hi ha estudis que lliguen el síndrome de Diògenes amb autismes no diagnosticats. Per tant, és quelcom que s'ha de seguir treballant i s'ha de seguir diagnosticant, ajudant, i sobretot la forma d'ajudar-nos és amb la discapacitat. Laura, tot teus. Molt bé, si et sembla, passem al següent servei, perquè bueno, també va una mica relacionat amb tot el que estàs comentant, concretament en la problemàtica social derivada de la malaltia mental, no? Perquè tal com ens has explicat al bloc 2, el TEA no és una malaltia que s'hagi de curar, són persones amb un servei que funciona diferent a la resta, però el que sí que s'ha de destacar és que les malalties de salut mental sovint són comorbiditats d'una persona amb la condició, no? Que pot estar diagnosticada o no. I bueno, les persones amb TEA doncs, molt sovint conviuen amb alguna malaltia mental que creiem que sol estar relacionada amb aquest esforç continu, no? que ha comentat molt bé el Carles, un esforç continu d'adaptació a les demandes diàries doncs, que marca la societat i no pas que aquestes malalties les generi la condició pròpiament, sinó el fet de ser doncs, una minoria de persones que ha de fer un sobreesforç per adaptar-se al seu entorn i a tots els cànons socials que marquem, no? La societat. Així que també s'ha de tenir molt, molt present que moltes persones amb Asperger són usuaris dels serveis socials relacionats amb problemàtica social derivada, no? De malaltia mental. Jo, Carles, si vols exposar les accions i estratègies. Sí, endavant. Mira, aquí hem de tenir una cosa en compte, que per evitar problemes, sobretot, que el TEA no és una malaltia mental. ¿Vale? Deixar-ho clar, bueno, ja ho hem dit, no? Entre Laura i jo durant tota la xerrada, el TEA no és una malaltia mental, punt final, no hi ha més. No? Ara bé, les persones autistes som usuaris normalment de la salut mental, ja sigui pel propi TEA, com les diferents comorbiditats o malalties mentals que puguem tenir, depressió, ansietat, TOC, etcètera, etcètera, etcètera. D'acord? Per tant, sol anar molt lligat una cosa amb l'altra. Pel que fa al suport a la llar, no? Seria ideal que aquest suport es respectés els hàbits, no? de les persones autistes, sempre que no siguin prejudicials, evidentment, pel que fa a ordres, objectes, etcètera. I, si pot ser, s'aconsella adaptar-se al seu ritme. Davant dels canvis, treballant amb anticipació i tot que els canvis siguin consensuats. En cas de canvi de residència, evitarem
angoixa en el procés d'adaptació aplicant estratègies plantejades en la diapositiva del servei d'estada limitada. No? Recordem el que hem dit abans o que moltes coses estaven lligades. El tema de la sensorialitat, el to suau, anticipació, mantenir un referent, etc. etc. Pel que fa al servei prelaboral, és molt important tenir en compte que l'estil d'aprenentatge de cada una de les persones amb TEA autistes, l'aprenentatge social i laboral, és diferent o peculiar, no? Independentment del seu coeficient d'intel·ligència. Pot ser que tingui un processament lent, les disfuncions executives, el TDAH. No? Tot això s'ha de tenir en compte a l'hora de fer tot el servei prelaboral, que potser necessitarem ajuda extra, no? En el procés d'aprenentatge. Pel que fa al servei club social, és similar. No? El nostre procés d'adaptació i de sociabilitat necessitarà més temps que les altres persones. Per tant, s'han de plantejar objectius i normes comuns molt clares i, sobretot, deixar l'espai per compartir amb la resta el seu tema d'interès especial. Laura, m'he deixat res? El micro, Laura. Disculpeu que estava silenciada. Per no interrompre't, si vols, seguim amb el següent apartat, perquè si després volen que aclarim alguna cosa de les comentades fins ara, tindrem espai també. Hem finalitzat la conferència. Mireu, aquí hem englobat un apartat, no?, de diferents col·lectius diversos que són atesos des de diferents serveis socials específics, que també podem trobar, bueno, doncs persones dins de l'espectre autista que es trobin en aquesta situació. Són bastant variats, però sabem que hi ha sistemes dins dels drets socials que fan una bona feina amb aquests col·lectius i que molt sovint no se'ls ha diagnosticat el TEA, no? Llavors, el Carles ens pot puntualitzar per què ha pogut passar això, perquè a veure, nosaltres no podem parlar de drogodependències ni de violència masclista, perquè del que sabem més és de la condició, però sí que ens agradaria que aquells treballadors que esteu dins de l'àrea social i tracteu amb aquests col·lectius tingueu en compte que hi ha una alta probabilitat de persones en la condició que estiguin dins d'aquests col·lectius. Carles, si vols avançar. Doncs efectivament, no? Hi ha una alta probabilitat, no?, que les persones autistes estiguin dintre d'aquests col·lectius també. Per tant, en cas de sospita, és molt important derivar a centres de salut mental de referència perquè rebin un tractament des d'una visió terapèutica especialitzada en el TEA. Això és molt important, eh? O sigui que quan hi hagi aquestes problemàtiques, treballar dintre del TEA també, no? No deixar-ho com a algú a banda. Normalment sol estar lligat tot, no? I el tractament no serà el mateix sent TEA que sent neurotípic. Per tant, s'ha de tenir en compte. Pel que fa als cuidadors dels seus familiars, moltes vegades, no, les persones TEA acaben sent cuidadors, perquè pot ser que hi hagi un familiar que també sigui TEA o per altres motius, doncs els cuidadors, que siguin autistes, necessitaran orientacions de pautes estructurades, visuals i amb un seguiment per revisar que vagin realitzant. El que ja hem dit diverses vegades, no? No una ordre i prou, no, no. Les orientacions han de ser pautes estructurades, prescrites, a part de l'oral, i que s'ha de revisar que tot realment es faci de forma correcta, no? Que no ens oblidem de les coses o que no ho fem malament. La violència masclista. Les dones, tant amb o sense diagnòstic, vull dir, les dones autistes amb diagnòstic o les dones autistes que no ho saben que ho són autistes i per tant no tenen diagnòstic, són més vulnerables a la violència masclista que les persones, que les dones que no ho són, ¿vale? Per la manca de comprensió de les intencions dels altres, per no entendre els dobles sentits, per no entendre les habilitats socials i no entendre'ls els que ens estan dient, per no saber veure les qüestions amagades, per no saber identificar la mentida. Són molts factors, ¿vale?, que fa que les dones siguin propenses a tenir més violència masclista que les dones neurotípics. Però això no és exclusiu de les dones. Els homes autistes també som candidats, tenim més probabilitats de patir assetjament, violència, maltractament psicològic de la parella, així que és quelcom que s'ha de tenir en compte, eh? Que no és exclusiu de les dones autistes, els homes autistes també passa. De fet, a mi m'ha passat en primera persona, per tant, és quelcom que s'ha de tenir en compte. I pel que fa a les addiccions, el nostre cervell és altament addictible a tot, a la tecnologia, a l'alcohol, a les drogues, al menjar, a qualsevol cosa.
com a evasió, a la sensació constant d'incomprensió social, per la desivocació, perquè quan algú ens agrada molt, perquè pot arribar a ser el nostre interès especial. El nostre cervell és altament addictible, per tant, és quelcom que hem de tenir en compte i hem de vigilar l'abús de totes aquestes substàncies o tecnologia, etc. Laura, tot teus. Sí, ja anem a l'últim servei, si et sembla. No volíem acabar sense anomenar la importància de la tasca dels Centres de Desenvolupament Infantil d'Atenció Precoç, més coneguts com CDIAP, que és un servei que també està inclòs dins dels drets socials, tot i que moltes persones podien pensar que està dins del Departament de Salut. Per això mateix han volgut aprofitar la xerrada, per si també hi ha professionals que avui estiguin acompanyant-nos a la conferència. Fa uns pocs anys, des de fa uns pocs anys, davant de la sospita d'un infant menor de 6 anys que pugui estar dins de l'espectre autista, s'hi produeix una derivació a un CDIAP per part del pediatre o del centre educatiu. I amb el Carles hem pensat que seria bo tenir en compte algunes aportacions pels aquells professionals que hi treballen. En aquest cas, Carles, han parlat que jo t'ajudaria més perquè tu has viscut una època, has viscut el que és el diagnòstic sense passar per CDIAP a l'edat adulta i no coneixes tan poc el servei. Però si vols comentar... Jo començo i tu acabes. Sí, si vols acabo jo. Molt bé. Doncs és molt important que a la mínima que hi hagi un diagnòstic de TEA o una sospita de TEA hi hagi molta orientació familiar i superemocional. És un xoc molt gran pels pares quan se'ls diu que el seu fill és autista, sobretot amb tots els mites i connotacions negatives que encara, malauradament, segueixen amb aquesta paraula. Així que els pares tenen un suport emocional molt, molt important. Normalment sol haver un procés de dol, amb totes les fases del dol, perquè és com si es morís un fill i és que és un altre. Pels pares és un xoc molt traumàtic, per mi, de forma normal i comprensible. O sigui que se'ls ha d'ajudar i acompanyar en tot el procés. També és molt important el fet d'animar les famílies a formar-se en la condició, en el trastorn, per poder acompanyar adequadament el seu fill. Com deia abans, jo tinc un blog, el socasperger.cat, i rebo moltíssims missatges de mares i pares que estan desesperats, que s'hi acaben de dir que els seus fills és autista i amb una palmadeta a l'esquena i cap a casa, sense... i es queden com, i ara què? Doncs se'ls ha d'animar, se'ls ha de formar i se'ls ha d'animar a formar-se per entendre el seu fill, per poder-lo ajudar, per poder-lo acompanyar durant la seva vida. També és molt important motivar la involucració familiar per a potenciar a casa el tractament terapèutic. Si tu vas al CDIAP, no n'hi ha prou anar amb el CDIAP una hora a la setmana o una hora cada dues setmanes i ja està, no. És molt important el CDIAP, però el que ens diguin que hem de fer ho hem de seguir fent a casa. I és molt important el triangle entre els terapeutes, el CDIAP, entre l'escola i entre casa. Si una de les tres vèrtexes del triangle cau, no es podrà ajudar correctament a la persona. Per tant, s'ha de treballar des del tractament terapèutic, des de l'escola, des de casa, amb comunicació, des dels tres vèrtexes i dels tres vèrtexes per igual. I ara sí que continues tu, Laura. Sí, complementant també una miqueta el que estàs dient d'abans, sí que hi ha famílies, la majoria passen un dol perquè vulguis que no hi ha una notícia que ha canviat les seves vides, però n'hi ha d'altres que aquest dol, que aquesta resposta, aquest diagnòstic també el reben com una alliberació, perquè moltes famílies ens traslladen al fet aquest d'estar-se preguntant durant molt de temps què és el que no acaben de fer bé com a pares, perquè no acaben d'entendre el comportament dels seus fills i per això mateix cada família i cada casa és una mica diferent, I en la majoria de casos nosaltres el que estem vivint és això. A part és que alguns es viu més com un dol inesperat, I uns altres que ho reben com una resposta, a totes aquelles preocupacions que tenien. Totalment d'acord en animar les famílies, en la involucració i en la formació, perquè és superimportant que els pares que estem
amb els familiars, amb la condició, coneguem bé com acompanyar-los, no? I que no el tractament, l'acompanyament terapèutic es quedi amb una hora concreta a la setmana amb el seu terapeuta, sinó que la involucració té que ser molt gran. Estem comprovant que totes aquelles famílies que estan amb aquesta predisposició formativa i d'involucració, els seus fills estan tenint una evolució molt més positiva i és algo pel qual també tenim que vetllar amb el seu entorn proper. I el que sí que ens agradaria, si pogués ser, és que els CDIAPs allarguin al màxim possible l'atenció per no perdre aquest suport psicomotriu i de logopèdia que reben les famílies, que reben els infants mentre estan a CDIAP. Perquè un cop ja passen a CESMIC, aquest servei es perd i és molt important, no? Ens estem trobant, sobretot, els nostres companys de Barcelona ens expliquen que ja fa temps, no?, que els CDIAPs al començament potser donaven l'alta als 6 anys, ara ho han de fer als 4 a Tarragona. També ens estem començant a trobar amb infants que hem d'atendre abans i que estan perdent aquest temps de psicomotricitat i de logopèdia perquè CESMIC no ofereix i només ofereix CDIAP. I el fet de que es donin altes abans pues fa de que això es perdi, no?, per moltes famílies. I després segurament que tenir en compte que hi ha molts pares o mares que podeu tenir a CDIAP dels infants que tinguin diagnòstic tinguin la condició i quan no tenen el diagnòstic o algunes característiques del TEA. Per tant, seria important a l'hora de comunicar-se amb aquestes famílies quines són les característiques, aquelles que estem treballant amb els infants molt sovint a CDIAP, que són doncs, la rigidesa, o les habilitats sociocomunicatives, tenir en compte que en el cas dels pares també hi són, però d'una altra manera, no? I a l'hora de donar les pautes, doncs igual tenim que ser doncs, més pausats, fer-les d'una manera més gràfica, no? I assegurar-nos que realment tots aquests missatges que hem anat donant després de cada intervenció, que realment han quedat ben assolides, que s'estan practicant correctament, sí? Perquè moltes vegades hi ha la voluntat, però per les característiques que ens comentava el Carles de la disfunció executiva o de que els infants molt sovint amb TEA solen ser intensos, no? I també solen haver dificultats per dormir que també afecten a tota la unitat familiar. Insistir més quan detectem que hi ha pares que podrien tenir diagnòstic o característiques del TEA. Llavors, per part nostra, donem per finalitzat ja el bloc 3 i moltíssimes gràcies. Aquí teniu sobretot el Departament de Drets Socials, a la plataforma d'Ixit. Espercam en concret doncs, podeu escriure, si teniu dubtes, també aquest mail genèric que trobareu a la nostra web. És molt fàcil, espercam@espercam.cat o bé al número de telèfon 688-483-682. I si sou de fora del territori del Camp de Tarragona, doncs podeu buscar també la vostra entitat de referència a la pàgina web fascat.cat. I si et sembla, Glòria, doncs potser podríem donar pas als dubtes si ens doneu un cop de mà i tenim una estoneta per a poder anar responent. Hola, Laura i Carles, moltes gràcies. Ha sigut molt xula la conferència. A veure, anem a per les preguntes, que n'hi ha unes quantes. Mira. La primera és... A veure... Conec el cas d'un nen que menja molt de dolços, xips, cogombres, pa i poca cosa més. Intenten que mengi variat i és impossible, comença a cridar. Què fer? Doncs depèn de l'edat, perquè no és el mateix quan és més petit que quan és adult, no? Quan és adult, poca cosa hi ha a fer. Jo sóc l'exemple clar. Però hi ha un moment que ja no... Quan ja és conscient del que menges i que deixes de menjar, hi ha realment molt poc a fer. Simplement acompanyar-lo i ajudar-lo i, mira, paciència. Quan és un nen sí que hi ha tècniques, no? D'anar incorporant aliments molt a poc, de forma molt progressiva, amb textures especialitzades, amb formes concretes, no? Hi ha molta informació a internet i amb aquest tema concret, no? De com anar introduint els aliments a les persones autistes. I depèn de l'edat encara s'hi pot fer alguna cosa, no? No sé, Laura, si tens alguna experiència més que jo amb això. Bueno, jo, cas proper no, però sí que conec molts casos de la entitat, que és una preocupació molt important. Cada cop és com a més reconegut, com a més visible aquest problema i és més fàcil trobar especialistes que puguin valorar aquest cas concret,
no? Perquè aquí doncs, també s'hauria de valorar a nivell més neurològic tota l'àrea oromotora, si també hi ha dificultats de deglució, si realment de vegades es venia amb algun color, si no, s'ha de valorar realment, fer una mica més el perfil d'integració sensorial i veure si ve inclús d'alguna intolerància que encara no s'ha descobert o si realment és alguna rigidesa amb tot el tema sensorial, no? És molt difícil quan no es coneix el cas i nosaltres, bueno, especialistes no ho som, podem parlar per la nostra experiència, però segurament si contacten amb la seva associació de referència o amb algun professional podran trobar algú que els hi doni un cop de mà d'una forma més professionalitzada amb aquest tema. Cada cop n'hi ha més, de nutricionistes que s'estan dedicant als trastorns de l'espectre autista i sí que segur que podrà trobar algun especialista que els hi doni un cop de mà. D'acord. La següent pregunta és, sobre la disfòria de gènere, realment hi ha correlació? O tant TEA com el fet trans ara estan sent molt estudiats i molt en boca de tothom? Clarament hi ha correlació, els estudis ho diuen. De fet, té molta lògica. Quan el teu cervell funciona diferent i resulta que jo mateix, per exemple, soc noi, miro els altres nois homes que estan voltantment, veig que no m'assemblo amb res, veig que no m'identifico amb res amb el que ells veuen, però potser resulta que estic més a prop de on sento més a gust amb les noies. No? Això seria molt fàcil, no? El fet de caure a dir, doncs, potser no sóc un home, sóc una noia. Per tant, sí, hi ha molta disfòria de gènere dintre de l'autisme, hi ha molt trans dintre de l'autisme, i és quelcom que s'ha de seguir estudiant, perquè si comencem a deixar, no?, aquest binarisme o d'autisme masculí, autisme femení, hi ha un tipus d'autisme i prou, comencem a dir, va, com és l'autisme, com som, potser també podríem ajudar moltes persones amb disfòria de gènere a sentir-se millor amb el que els ha tocat o amb el que són, no? És un tema molt complicat, també, perquè també hi ha molts tabús per aquí al mig, però sí, hi ha una relació totalment, està molt relacionada una cosa amb l'altra. De fet, ahir mateix, el grup de WhatsApp d'Asperger's adults sortia aquest tema i la majoria de persones deien que ells no se sentien ni homes ni dones. O sigui, que no se sentien dintre d'aquest binarisme, no?, que tant es parla ara, que està de moda, doncs que es sentien, doncs això, fora una miqueta del que es coneix. D'acord. La següent pregunta és, i si som adults amb fills Asperger i ens adonem que possiblement o som també en tenir dificultats per aplicar les opcions? És una mica allò de comparar-te amb quan eres petit i voler ser i veure que eres igual i, per tant, ho consideres normal? És molt habitual amb les famílies quan estan en el procés diagnòstic, el fet de dir, primer negar-ho, no? El fet de dir, no, el meu fill no li passa res, perquè a mi també em passava el mateix i jo no soc autista, no? Fins que va evolucionar el procés, al final del procés, al final diuen, el teu fill és autista, doncs potser tot el que és relacionat resulta que tu també ho ets, no? Així que, si tens el dubte, el millor és anar a una associació com Aspercamp o les que hi ha dintre la federació, també, o a través del Seguret Social, que també seria el primer lloc on provar-ho, per intentar buscar un possible diagnòstic per ajudar-te, per entendre't millor tu i poder ajudar també millor els teus fills. Laura, vull dir, també... Sí. Hi ha unes quantes preguntes. Digues, Glòria. Dic, a veure si mos don temps d'anar-les responent i si no podem alguna se'ns quedarà per contestar-la. Vale? La següent és, quines pistes podem detectar en els adults que ens poden fer pensar que tenen TEA des de serveis socials bàsics? Va, aquesta tu mateix, Laura. Sí, bueno, una mica el Carles ha donat tota una llista de característiques bastant llarga. No totes es donen a totes les persones, però sí que pot ser quan hi hagi una relació sociocomunicativa, si veiem, detectem que és una mica peculiar o que ens dona la sensació que ho ha entès i després ens dona alguna pista que no, o si tenim davant una persona que ens pot donar alguna mostra ansiosa, no? Perquè moltes vegades, com que està parlant en una persona que no coneix i sovint ja viuen la situació amb una mica d'angoixa, amb la predisposició de que, jolín, serà un acte, serà una gestió farragosa, no conec la persona, segur que em passaran papers, no?, que igual no entendré, amb molta lletra, no?
I una mica us comento per lo que els nostres adults, quan sovint els enviem als serveis socials bàsics, les pors que hi ha, no? Llavors, pot ser que detecteu totes aquestes senyals, no? Sumades una mica amb algunes de les que ha dit el Carles. No sé si a tu se t'ha acudit alguna, Carles, si has hagut de fer alguna gestió semblant i has detectat i dit, ostres, doncs, igual m'han pogut notar la meva peculiaritat, igual algunes preguntes una mica que puguin deixar una mica desorientat al treballador social, no? Sí, és una miqueta el que digui, dit, ostres, no? Doncs això ja està comentat. Quan detectem això, doncs, intentar ser una mica pacients i veure que molt probablement estem davant d'una persona amb diagnòstic, agafar un full, plantejar-li d'una manera més esquemàtica, més visual. Sí, les pistes són les que has dit i les que he dit jo, no? Que una mirada que és diferent, no? o que l'evita o que et mira els ulls però que té alguna cosa diferent. Un to de veu com monòton, no? Que té una poca expressió facial o poca excessivitat amb els gestos, però que per altra banda es mou molt, que té com tics, que té com moviments amb les mans raros. De fet, si t'hi fiques és molt, o quan en saps, és molt fàcil de veure, no? Pues la forma de vestir acaba sent diferent, el maquillatge amb les noies també acaba sent diferent. Hi ha moltes pistes així petitetes, no? Ha tingut dificultats amb les feines, amb les relacions socials, amb les relacions de parella, a l'escola, estudis no acabats, assetjament... Tot això són pistes que van encaminant i quan les coneixes totes, no? cap al TEA, no? Sobretot la més important és la dificultat amb les habilitats socials, no? Que no es relaciona de forma normal, entre cometes, com les altres persones. I això, bueno, són pistes que vas veient. La següent pregunta és: pots explicar què són moments de shutdown? Sí. Shutdown és quan el teu cervell diu, vale, m'apago, ja no puc interactuar més amb el meu voltant per múltiples motius, per sobreestímuls, perquè ja has tingut molts estímuls exteriors, llums, sorolls, ansietats, moltes coses, perquè has tingut molts nervis, pel que sigui, al moment que el teu cervell diu, vale, paro i deixo de com d'escoltar, com de parlar, com de... I se li diu això, el shutdown. Comentar, jo voldria reforçar aprofitant aquesta pregunta, que quan parlàvem del tema de la valoració de discapacitat o del grau de dependència, no? aquests capítols de shutdown poden durar bastant temps. Mentre es dura aquesta desconnexió, no es menja, no es compleixen els serveis bàsics, no? Perquè hi hagi un benestar en la persona, i això és algo que si no es pregunta en el moment de la valoració no es percep. I durant un episodi bastant llarg o amb una duració preocupant pot afectar molt amb una persona que no ha rebut un ajut, no? I això és important que s'entengui, que això passa sovint amb persones amb TEA, sobretot a la que porten bastant temps fent un sobreesforç en adaptar-se, no? A tots els cànons establerts a nivell social. Estan fent un sobreesforç per adaptar-se a l'escola, a la feina, en parella, a nivell social, i arriba un punt que el cervell està com saturat, per dir-ho d'alguna manera, i aquesta desconnexió, i si té una duració bastant llarga es pot complicar molt la situació i sobretot a nivell de salut, no? Hi ha diverses persones que els agradaria saber com poden contactar amb vosaltres, inclús algunes que... pregunten que com podrien detectar, no, un nen, persona adulta, que sigui autista o Asperger, que poder també respondria a aquesta pregunta, no, que et contacti amb vosaltres. Sí, bueno, aquí tenim ara visibilitzant les nostres dades, ens poden contactar. Si estan fora del Camp de Tarragona, els recomanem que entrin a la web fascat.cat, però això... Tot això són suports privats. Aunque siguem una associació, tot això és un suport privat. Primer que res, tenim que anar al sistema públic, veure si d'una manera o altra ens poden emparar d'alguna manera. Si és un infant, tindrà un bon servei a el que és a CEDIAP, no? Allí hi ha un equip molt multidisciplinar que els pot ajudar i que els pot arribar a el que és el diagnòstic d'una manera gratuïta. Sí? Llavors, l'alarma sol saltar a l'escola o, si hi ha sospita de la pròpia família, comentar-ho amb el pediatre perquè hi hagi una derivació, no? Al seu servei de salut mental referent, i en funció de quina franja es trobi, anirà a CEDIAP, a CESMIC o al Centre de Salut Mental d'Adults. I primer tenim que lluitar perquè el sistema públic ens faci aquesta atenció. Nosaltres l'hem hagut de crear
perquè ens hem trobat en què el sistema de salut doncs, bueno, no abarca, diguem, per l'expertesa i per la seva, diguem, periodicitat a les nostres necessitats. Sí? Les nostres entitats, diguem, que van crear abans aquest sistema sanitari per necessitat, perquè no hi era, i ara sí que hi és, però d'una manera insuficient. Llavors, intentem-ho primer pel públic, que ho trobarem d'una manera gratuïta i que ja hi ha professionals bons que ho fan, no? Llavors, intentem-ho primer per aquí i, si no, doncs ja d'una forma complementària, sempre són a temps també acudir a nosaltres i, si no és a nosaltres per un tema terapèutic, nosaltres, com heu pogut veure, i altres entitats de Catalunya, també treballem per altres tasques divulgatives que també necessiten el suport de les famílies, no? A banda d'aquesta tasca terapèutica. Jo, amb adults, a part del que diu la Laura, també recomano que, més que primer o segon, que sigui en paral·lel, no? Començar amb, o en paral·lel, començar amb la Seguretat Social, perquè hi ha alguns pobles, depèn molt de la poble-ciutat, eh? Alguna poble-ciutat, el CCMA, està molt bé i altres, amb el tema autisme, potser no, no? Per tant, provar en paral·lel el CCMA i l'associació de referència que ha dit la Laura, del FASCAT, perquè potser resulta que hi ha una llista d'espera molt llarga i mentre anem per la Seguretat Social, doncs mira, anem guanyant temps, no? O potser tenim sort de que un camí vagi més ràpid que l'altre, així que en paral·lel és la millor forma d'evitar sorpreses i problemes. Clar. A més, també hi ha el servei específic de neuròleg o de psiquiatria que entitats com la nostra no tenen, no? Les nostres, sobretot, tenen psicòlegs i sempre és important també vigilar com estem a nivell psiquiàtric, si requereix d'algun tipus de medicació per alguna comorbiditat que es pugui presentar en algun moment determinat. Nosaltres també treballem, però amb limitacions, i el que solem fer és coordinar-nos amb els centres de salut mental de referència, perquè nosaltres podem normalment oferir una periodicitat i una expertesa més, diguem, més seguida, i els centres de salut mental doncs, tenen doncs, uns equips més reduïts per atendre a tota la població. Llavors, bueno, és important que hi hagi un seguiment sempre del sistema públic, tant a nivell d'informes com a nivell de si es necessita suport psiquiàtric. D'acord. La segona pregunta és: cas d'un jove que viu sol, té suport a la llar i una addicció molt forta als jocs d'ordinador. L'addicció li fa passar gairebé tota la nit despert. Durant el dia costa molt de fer res amb ell perquè vol dormir. Moltes vegades no podem ni fer el servei. Hi ha programa concret per treballar addiccions per a persones amb Asperger? A mi em sona, a mi em sona, Laura, tu. A mi em sona que hi ha, no sé si és la Vall d'Hebron, una unitat especial amb això. Però ho dic de memòria, eh? Com dèiem, està molt relacionat l'addicció als videojocs amb el TEA, estan, conviuen conjuntament. Així que, si no hi és, la Laura ho sap millor que jo, si existeix o no. Però jo diria que sí, algú hi ha. Bueno, jo a Tarragona conec el centre de serveis socials, de, no, d'addiccions, i també algun centre privat. No sé exactament de quines regions estan contactant, però sí que n'hi ha. I cada cop doncs, aquests professionals també tenen més present que molts usuaris tenen TEA. Llavors, és important poder anar treballant paral·lelament, perquè tot aquest tipus d'addiccions tampoc és el mateix treballar-les amb un servei que no té TEA que amb un servei que té TEA. No? I, bueno, i sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. Si vol que ens escrigui algun correu privat i quan sapiguem... El territori de Tarragona ens diu, veritat? Crec que ens ho acaba d'escriure. Sí, la Ruth. Vale, pues, si et sembla bé, Ruth, et passaré, perquè ara mateix de memòria no sé... No et puc donar el contacte en concret, però mira, tu mateixa, si ens escrius aquí amb aquest mail aspercam@aspercam.cat amb aquesta consulta, nosaltres et passarem el contacte perquè puguis provar aquest servei públic i el privat, ja veuré quin et convenç més i, sobretot, informeu de que darrere hi ha una condició de l'espectre autista. Vale. Hi ha alguna pregunta més, però el temps ja se'ns ha acabat. Llavors, les preguntes que han quedat pendents, si les podeu fer arribar amb aquest correu que us han facilitat la Laura i el Carles, aspercam@aspercam.cat. Us les podran respondre. Vale? Perfecte. Bueno, doncs donem per acabat aquest acte. Esperem que la conferència us hagi resultat interessant i volem donar les gràcies a tot l'equip conferenciant per compartir els vostres coneixements i experiències amb nosaltres. En breu rebreu una enquesta per valorar la xerrada
És important la vostra participació perquè ens dongueu elements per valorar la feina que fem i suggeriments de temàtiques que puguin ser del vostre interès. D'aquí uns dies, al portal Dixit, tindreu accés al vídeo de la conferència, que diverses persones ho han preguntat al xat. També us ho farem arribar per correu electrònic. I, en tot cas, també, si us voleu fer del Club Dixit o seguir-los a les nostres xarxes socials, Twitter, Facebook o Instagram, també podreu veure les següents conferències que realitzarem. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins la propera. Moltes gràcies per convidar-nos. Merci. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu.